Fa poc més de 100 anys que les ciutats del Vallès gaudeixen d'enllumenat elèctric als seus carrers. De mica en mica els fanals de gas es van anar canviant pels elèctrics fins a arribar als nostres dies, camí de les energies renovables. En el programa d'avui repassarem la història d'una de les empreses líders en enllumenat públic que també acumula 100 anys d'història. És Carandini, companyia ubicada a Lliçà d'Amunt que dissenya i fabrica l'enllumenat públic que trobem als nostres carrers. Avui parlem d'il·luminació Made in Vallès. La història de Carandini té el seu origen a la Itàlia de principis del segle XX, concretament al 1919. Els germans Carlo i Giulio Carandini es guanyaven la vida venent projectors de cinema als teatres de les grans ciutats. En un d'aquests viatges arriben a Barcelona i és aleshores quan descobreixen que la ciutat està ben poc il·luminada. Els germans pensen en posar-hi solució a partir del coneixement en projectors, així que finalment col·laboren en il·luminar millor la capital catalana amb motiu de l'Exposició Universal de 1929. A partir d'aquí, el negoci es transforma i s'acaba d'expandir als anys 60, de la mà del desenvolupament industrial i la tecnologia de l'època, moment en el que es creen nous models d'il·luminació i també noves necessitats a les que cal donar llum. Aquesta va ser la filosofia que va tenir sempre Carandini, no? És a dir, tenir la millor tecnologia de cada moment per poder desenvolupar les diferents lluminàries, els diferents productes que van a fent, no? I dintre de la història de Carandini, doncs hi ha com algunes fites concretes, doncs, que van ser molt interessants. Per exemple, va ser el més recent, que va ser en els Jocs Olímpics del 92, que va ser quan Carandini va il·luminar tot el que són les rondes de Barcelona, tant la part de túnels com la part exteriors, i va ser un moment d'expansió, doncs, molt important, no? Després d'aquí, el 1992, una miqueta més tard, doncs és quan Carandini va ser comprada per una multinacional americana que es diu Acuity Brands, que la va tenir en propietat fins a l'any 2018, que és quan l'EC4, que pertany al grup Brand Corner, la compra, i és a dia d'avui on estem, no? Amb aquest grup, que és un grup familiar, que al final és un grup familiar que el que pretén, doncs, és que aquestes empreses, doncs, catalanes, doncs, recuperin la identitat i que siguin les que, bueno, que amb aquesta base que tenim de tota la vida, doncs, seguir creixent i convertint-se en un referent. En un inici, la fàbrica estava ubicada a Martorelles. Amb el canvi de grup, però, les instal·lacions es van reubicar a Lliçà d'Amunt. Des d'aquí, la companyia dona servei principalment a Espanya i a Europa, però també arriba al Marroc, Colòmbia, Perú, Mèxic i fins i tot Austràlia compta amb il·luminació de Carandini. Un dels punts importants és dir, ostres, hem de fomentar molt l'exportació i aquest és un dels grans reptes que tenim, no? Ja fa 3 anys es van incorporar persones pel mercat d'exportació que estan fent una molt bona feina, anem recollint doncs, resultats a dia d'avui i més que estem creixent, no? Per internacional. Qui s'encarrega de portar el nom de Carandini a tots aquests països i molts altres és la Georgina, que treballa al Departament d'Exportació de l'empresa. Treballar a Carandini és un repte diari i, més a més, quan estàs a fora. Primer de tot perquè mai anem al mateix país, cada viatge és a un país diferent, i t'has d'adaptar, doncs, tant a la cultura com a les necessitats i a tècniques de cada client i bueno, és un aprenentatge constant. Vaig estudiar idiomes, no sabia on acabaria, però sabia que no acabaria a casa 100%, sempre fent un treball doncs, una mica monòton. La meva feina al final és té molt moviment, sempre estic viatjant, sempre estic compartint coses. M'agradaria que la resta d'equip també es pogués moure de la mateixa manera, perquè és realment quan entens que les necessitats d'un client, no? Però no sabia si acabaria en el sector de la il·luminació o no, però tenia clar que acabaria fent un tipus de feina similar a aquest. Els usos van des d'il·luminació vial a grans sistemes d'il·luminació per a instal·lacions esportives o naus industrials. La companyia també acumula experiència en il·luminar infraestructures civils, com ara túnels de carretera. Alguns dels treballs més reconeguts són la il·luminació dels túnels de la Ronda de Dalt de Barcelona, l'Avinguda Bonanova i l'Hospital de la Maternitat de la capital catalana. Però també hi ha il·luminació Carandini a l'IKEA de Tarragona, a les piscines municipals del Prat de Llobregat o a l'estadi de futbol de Sitges, per dir només alguns projectes. En l'àmbit internacional, la companyia va tenir l'oportunitat d'il·luminar el túnel Oriente, el més llarg de tota Llatinoamèrica, ubicat a Colòmbia. Si el dia a dia és aquí, doncs bueno, és principalment un treball en equip amb els diferents departaments que tenim a l'empresa,
doncs, projectes, estudis lumínics, enginyeria, etc., per totes aquelles oportunitats que trobem a fora, treballar-les aquí, amb l'objectiu de donar la millor solució, la millor proposta, el que necessita cada client. M'engresca molt perquè jo abans d'entrar a Carandini, evidentment coneixia Carandini com el gran referent en el sector de la il·luminació. No sabia que acabaria treballant aquí, però el tenia com a referent. Aleshores, quan un dia em van trucar, vaig dir, aquesta és la meva. Crec que tenim l'equip, crec que tenim la manera de treballar, doncs crec que ha canviat des de que pertanyia a la multinacional Equity Brands i bueno, hem fet passos importants doncs, per poder-li donar aquesta volta. No? L'aposta de Carandini amb la sostenibilitat es basa en la durabilitat dels seus sistemes d'il·luminació. Aquí és on l'empresa suma més esforços, en fabricar equips de qualitat que alhora siguin robustos i estiguin preparats per qualsevol afectació meteorològica, com podria ser la pol·lució, el vent, les pluges, el tràfic i els accidents a la via pública. Una anècdota constant i diària podria ser que allà on vas a passejar, ja sigui a Catalunya, fora de les nostres fronteres o altres països, ara ja no mires mai a terra, sinó que mires cap amunt, a veure si hi ha lluminàries nostres, a veure si no són nostres, si podrien ser nostres o per què no són nostres. Vale? És a dir, que no cal treballar les 24 hores, però sí pensar-hi. No? I és un gran orgull doncs, passejar per on sigui i veure sempre lluminàries de Carandini, que potser fa anys i anys que estan instal·lades. O anar per un carrer i dir, ui, ui, està mal il·luminat, o anar amb el cotxe, amb una intersecció i dir, aquí podria haver un accident, etcètera.